Hola, sóc la Sílvia, sóc propietària de Masies Pa Can Pascol, una casa rural ecològica a l'Alt Penedès. Funcionem amb energia 100% verda, tenim cura del nostre entorn, fem sinergies amb altres empreses locals d'aquí del Penedès que també són sostenibles i sobretot intentem divulgar el missatge des de la nostra casa rural als nostres clients de que és necessari viatjar d'una manera responsable i sostenible si volem conservar la salut del nostre planeta. Hem d'acabar amb el turisme massiu i depredador. Ara, més que mai, en plena crisi energètica, necessitem un canvi de model. I és per això que pensem que la creació de l'Agència de la Natura de Catalunya pot ser molt positiva per protegir la nostra biodiversitat i per protegir el nostre entorn natural. Entre tots hem de fer que el planeta sigui un lloc millor per viure. I ara encara hi som a temps. Moltes gràcies.